Va ser un fracàs. Vaig tornar a sentir el teu menyspreu. Segur que estaves amb la teva mare, triu. Jo no em mereixo aquest patir. Sentir que només treus de mi el que en realitat importa de tu, deixant de banda les meves necessitats, m'esquinça l'ànima i la rancúnia m'envaeix. No em mereixo que s'aprofitin del meu afecte i la meva ment. Mereixo algú per a qui jo sigui el més gran del món i el planeta. Tant de bo pogués oblidar el passat, però necessito tenir-te al meu costat, que em donis el mateix que a elles, perquè sóc la que més s'ho mereix. O potser no et vaig demostrar que allà hi era quan les altres t'han deixat inert. Vull que em donis exactament el mateix que les noies amb què has jagut. Aquelles de les que t'has enamorat, perquè jo et vaig donar absolutament tot. Vaig ser afectuosa i tendra, humil, pacient i gens morda. En canvi tu em menyspreaves i la noia a qui t'has enamorat t'ha trencat l'ànima. Potser jo no em mereixo que beguis per mi els vents? No em mereixo que m'estimis més enllà del que vas fer amb ningú? És molt trist assumir que mai em vas veure a mi, que quan te'n vas adonar va ser massa tard, idiota. A veure si d'un puto cop te n'adones de qui ha estat sempre a la teva vera. Ja està bé que jo sigui l'única que el seu amor et demostra. Si realment vols perdre'm, dona'm un missatge clar i fort. Doli cansa ser la teva nina. Està esperant per una cosa que no arriba.